han escollit un gran nom perquè sentir Lola és sentir alegria, festa, dinamisme, menjar bé, i jo crec que tot això ho reflexa molt bé la Lola. És un local espectacular i que crec que ve a ocupar un lloc que fa falta a aquesta ciutat, no? Que un lloc on hi ha ambient i es menja bé, que és molt important. La Lola, què més vols?